Soy Antonio de Lacy, cap de servei de cirurgia gastrointestinal de l'Hospital Clínic. La cirurgia laparoscòpica és fer la intervenció quirúrgica que tens prevista, però a la vegada que normalment s'obre l'abdomen per operar, en aquest cas se fa amb unes cànules especials i una òptica. Nosaltres operem mirant una pantalla. És utilitzar les tècniques de tres dimensions a la cirurgia, concretament a la cirurgia mínimament invasiva. El 2009 ja es comença a treballar de forma molt activa en 3D, concretament en aquest cas al Japó. Si la intervenció és més simple i més fàcil per mi, és millor pel malalt. La pràctica està funcionant molt bé, jo penso que molt bé, operem pràcticament cada dia, com mínim un malalt. L'hospital ha sigut innovador en una cosa des de fa molt de temps, que és veure que l'important és col·laborar en la indústria. Una vegada tens el producte, la necessitat es crea. El pioner que ha sigut això és aconseguir que aquest aparell, que és el primer que està funcionant clínicament al món, es posi aquí i no es posi a la sede central d'aquesta casa, que és Olympus, que està en Europa, que és en Hamburgo. La gent d'Hamburgo potser no està massa contenta, però nosaltres sí que estem contents. Teòricament no es comercialitzarà fins finals del 2013. Els avanços de la gent que està treballant aquí a Barcelona i concretament aquí al Clínic són impressionants. No vull citar noms, però són noms que tenen una repercussió internacional. Jo penso que això ho hem de vendre, probablement és una paraula no molt maca, però vendre una mica millor, perquè Barcelona, des del punt de vista sanitari, jo penso que és una ciutat que ha d'estar en el mapa de lo que és la medicina al món, i en aquest moment lo està, però deveria estar una mica més. La gent diu que Fleming va descobrir la penicilina per casualitat. Jo volia ser cirurgià des que era molt petit, però casualment jo vaig entrar aquí d'estudiant de medicina, vaig entrar d'intern, i la persona que em va portar, que jo ajudava un traumatòleg, em va portar a la càtedra de traumatologia i ell se va equivocar i em va ficar a cirurgia. Amb la qual cosa, probablement és una cosa que és purament, diguem, casual. Jo estic a Barcelona perquè un senyor de Correos de Palma de Mallorca se va equivocar i va entendre l'Hospital Clínic en vez de l'Hospital Clínic de Madrid, perquè jo tenia un familiar que estava a Madrid i com no podíem estudiar, són moltes coses. El límit ets tu mateix.